de l'agrupació de Raimons ja fa uns quants anys que existim com a agrupació. Ens vam constituir a finals dels 80 i des de llavors ençà hem anat fent sempre algun acte a les festes de Sant Raimon. Fèiem el sopar de Raimons i fèiem el ball dels Raimons. Vam estar 25 anys fent el ball de la Salseta i després vam estar un parell d'anys que no vam fer res més, fins que va sorgir l'oportunitat d'organitzar les festes de Sant Raimon, perquè estaven en un estat una mica crític. Vam presentar un projecte a l'Ajuntament de Vilafranca, al Departament de Cultura, de quina era la nostra visió de les festes de Sant Raimon, com podíem enfocar-les perquè ressorgissin una mica d'on estaven. Els hi va agradar el projecte, vam fer un pacte no escrit de 2 anys per veure com funcionaven. Aquests 2 anys van funcionar molt bé i ara ja portem, aquest és el quart any que ho portem fent. Bé, he sabut per tothom que antigament el patró de Vilafranca era Sant Raimon de Penyafort, nascut aquí a la localitat de Santa Margarida dels Monjos. Però va ser que per causes de qüestions de la sequedat i coses així, l'Església va aprofitar unes relíquies que van enviar des de Roma, del Vaticà, que eren les de Sant Fèlix Màrtir, que era un sant que no sabien de qui era, sinó l'únic que sabien era que era un romà que va morir en el martiri. Arrel d'aquestes coses van canviar el patró de Sant Raimon, el van passar a Sant Fèlix. Sant Raimon va quedar com a compatró i es celebrava la festa el 23 de gener. Va ser quan, pels anys dels mitjans dels 60, l'Ajuntament va decidir treure aquesta festa i passar-la l'endemà de Sant Fèlix per fer la festa major, fer-la encara més gran, que curiosament l'endemà de Sant Fèlix a Sant Raimon no ha anat. Però bueno, això no té res a veure. Al cap d'uns quants anys va ser quan, arrel de que hi havia bastanta gent que es deia Raimon, era coincidia amb la mateixa edat, coincidia amb molts llocs, i es va començar per un cantó a fer un sopar dels que ens deien Raimon, i per un altre cantó, arrel d'un pilar de 4 dels falcons que tots ens deien Raimon davant de l'estàtua de Sant Raimon que està a la plaça de Sant Joan, quan es va iniciar un procés per recuperar la festa de Sant Raimon. A partir d'aquí va ser quan se va fer una assemblea d'entitats vilafranquines i es va ser quan es va crear la primera coordinadora de festa de Sant Raimon. De Sant Ramon, se van dir en aquells moments. Era, consideríssim, una coordinadora de 7-8 membres que representaven entitats vilafranquines, o sigui, anaven en representació de les entitats. Ja l'any 88, els Raimons, que ja ens havíem organitzat amb entitat cultural, va ser com vam començar a reivindicar el nom aquest de Raimon amb la I, ja que Sant Raimon de Penyafort, Sant Ramon de Penyafort, aquí era més conegut per Sant Ramon. Nosaltres vam començar com una creuada, per dir-ho d'una manera, per reivindicar la I. I això ens va ser quan els vam demanar amb l'Ajuntament allà si podia canviar el nom de les festes de Sant Ramon. Ens vam posar la condició de que muntéssim un ball i va ser quan vam portar per primera vegada la Salseta del Poble Sec. Curiosament, no la vam portar a Vilafranca perquè estaven obres al pavelló, l'estaven construint i la vam portar a Moja. Però no vam tenir prou, perquè ens va agradar molt el fet aquest i va funcionar força, que a partir d'aquí la vam anar portant cada any. I va ser una manera nostra d'anar col·laborant amb les festes de Sant Raimon, que a partir de llavors, des de l'any 88, em sembla, es diuen Festes de Sant Raimon i la coordinadora de Festes de Sant Raimon. Coordinadora de les festes de Sant Raimon, ha presentat la imatge gràfica i el programa d'actes. Durant tots aquests dies, la Capella de Sant Joan ha acollit l'exposició Penyafort Terra Vermellenca. És una activitat que ja han dut a terme en d'altres edicions de les festes de Sant Raimon. Sigui pel temps que es feia o sigui de la manera que estaven organitzades, van anar decaient. Van tindre primer uns anys àlgids, però van anar decaient. Sí que es feien molts actes, perquè se feien molts, però molts eren actes, diguéssim, culturals, però bueno, de fer xerrades, de fer coses, bueno, moltes que no van reeixir, sinó que es feien, però no tenien continuïtat o es anaven decaient. Ja va anar decaient, ja va haver un any que ja no va haver coordinadora, va haver dues persones de Vilafranca que regentaven un bar, que eren el Joan Troiano i la Natàlia Mallofré. Ells, per seu compte i risc, van tirar endavant les festes, van mantenir el caliu, i després ja va ser com vam començar els Raimons. Es van presentar
per tirar endavant aquestes festes ja, però a nivell d'organització dels de l'agrupació de Raimons. O sigui, els que estem dins de l'agrupació de Raimons, organitzar les festes, en principi ho hem comprometre per un any. Però ja està vist que tant aquí a Vilafranca com el nostre tarannà, resulta que les coses que es fan un any ja acaben sent tradició. Ens va agradar, van funcionar, ens va semblar que almenys amb nosaltres que havien funcionat, i així ha sigut com vam fer un segon any, un tercer any, i ara estem en el quart any. Bé, no sé si som una mica massoques o què, no? Però és curiós perquè només ho organitzàvem un acte i algun any se'ns feia feixuc, però en canvi el fet de que potser les festes de Sant Raimon desapareixessin com a tals, ens va fer rumiar una mica, no? I tot i que tenim la mitjana d'edat és molt alta de l'agrupació, vam fer una reunió, vam dir aviam si ens veiem amb cor de fer-ho o no, la qual cosa volia dir que hauríem de pringar molt amb reunions i a l'hora de les festes moltes hores de feina. Tothom va dir que vinga endavant i bueno, ja portem 4 anys i cada any que ens rumiem si ho tirem endavant o no, perquè ara fem com abans a Guardiola o a Barça, cada any renovem el contracte. Quan s'acaben les festes fem una valoració, veiem si ha anat bé o no i què fem per l'any que ve, si continuem o no. I la immensa majoria de Raimons diuen que sí, que vinga endavant. No? Ens fa molta gràcia fer-ho i suposo que sobretot perquè, a part que amb el món associatiu som molt actius els Raimons, a banda d'això les coses surten bé. I llavors quan surten bé i estàs satisfet de la feina que fas i veus que la gent s'ho passa bé i que els actes estan sempre plens, doncs clar, això et dona vidilla per tornar-hi. No? Jo crec que, és a dir, no perquè ho fem nosaltres, sinó crec que li han donat una mica de revitalització a les festes, perquè abans quan que es feia allò de gent que ho agafava, de diferents col·lectius i això, doncs no quedava i a vegades faltaven alguns anys en coordinació, no? O coordinadors que poguessin arribar a fer les festes. I des que ho vam agafar nosaltres, doncs, bueno, jo crec que li han donat un cert caire molt més festiu, més lúdic, no? Perquè abans també entraven tot tipus d'actes, amb la qual cosa que podien ser festes però no eren ben bé com a festa, no? I la gràcia és que sigui festes, no? Si les festes porten el nom de festes, doncs que hi hagi festa. Nosaltres creiem que l'èxit ha estat en concentrar les festes en 2 caps de setmana, perquè abans duraven molts dies les festes, i no tan sols això, sinó que amb el mateix pressupost que tenia durant tots els dies, el fet de concentrar-ho pots fer actes de molta més qualitat. Això per una banda. Per altra, són actes lúdics tot. No hi ha, actes de, com abans hi havia presentacions, xerrades i coses d'aquestes. No és que siguem reacis a coses d'aquestes, eh? Però ens va semblar que el que necessitava la gent en unes festes al mes de gener era doncs, que hi hagués més actes lúdics que res més. I creiem que l'èxit ha sigut això, concentrar-ho i que siguin de qualitat. Nosaltres la presentació de les festes de Sant Raimon de l'any 21, que per quart any consecutiu organitza la promoció dels Raimons. Aquest any, degut a les mesures del Covid, no hem pogut ofertar el que normalment fèiem aquests últims darrers anys, però sí que hi ha una mica de tot, no? En aquestes festes s'intenta oferir una mica de consum cultural i festiu per una mica tots els àmbits, ja siguin els nens, ja siguin gent que li agrada més el jazz, el gospel, hi ha música electrònica, diguéssim que hi ha per tots els gustos, el concert de rock, i el que ha buscat sempre és això, no? Una mica de ser homogeni per tot els habitants de Vilafranca, no? Que puguin escollir quin dels actes els agrada més. Un dels actes que ha caigut, els que fèiem habituals, el directe és el Ferrapaio. El que teníem clar és el primer moment que no seria el mateix, que els actes multitudinaris no es podrien fer, això ja ho teníem bastant coll avall. Llavors hi ha hagut alguns actes emblemàtics que hi han caigut, com el sopar de Raimons, que aquest any no el farem, el sopar de l'euro, que tampoc es fa, el tas de vins, l'estirada de corda, tot això ja són coses que no s'han pogut fer. Llavors quan fèiem balls allà a Cal Bolet, això també teníem clar que no podíem fer-ho i ho hem reconduït una mica de cara a fer concerts amb butaques, amb mascaretes, amb distància, amb aforaments limitats, adequar-ho una mica a el que ara es pot fer. I el que també teníem molt clar és que volíem apostar
per la campanya aquesta de Cultura Segura, perquè és un col·lectiu que està patint molt aquestes conseqüències de la pandèmia i el que volíem era programar tots els actes que poguéssim dintre dels espais que hem anat trobant oberts i per poder controlar bé els aforaments i fer actes que siguin segurs i que puguem ajudar amb aquest col·lectiu que està tan, tan dèbil ara mateix. Si miréssim l'esborrany del que vam preparar el maig, juny i mare, segurament no t'agradaria. Bé, comporta primer tot una mica d'implicació i responsabilitat, perquè doncs, són actes, estàs treballant amb altra gent per fer unes festes altruistament, amb la qual cosa tots han d'estar vinguts i treballar per un bé comú, com ell qui diu, i bueno, comporta hores perquè totes festes o tot acte que vulguis muntar comporta unes hores, però si ho fas amb ganes i amb gust i il·lusió, pues, sempre va millor no, fer-ho així. Pues, una mica així el temps no? I les ganes, que juntament amb la resta de Raimons pues, ens ho passem molt bé. Es porta organitzant això des de l'abril-maig, amb unes reunions bastant periòdiques, quasi setmanals. No sempre són setmanals, però sí que és una periodicitat bastant gran. I amb gent que normalment potser no som experts en el que ens toca agafar o portar a gestionar. Però bueno, es fa amb il·lusió, jo els he escoltat a les reunions i cadascú és bastant professional en aquest tema, porta tot molt pamat, no? Molt, molt estructurat, no hi ha coses que s'escapin, no? I al final això fa que des d'aquests anys ençà doncs, tinguin força èxit les festes de Sant Raimon. Jo hi creia de la manera que es va començar al començament, o sigui, la manera de que fos una coordinadora d'entitats, que fossin les festes culturals, que es feien a l'hivern, que evidentment no es tenia que comprar per res, ni molt menys amb la Festa Major, perquè hi va haver moments que es van intentar copiar alguns actes i no va portar coll, com ara fer castells o sortir alguns balls de la Festa Major, no té res que veure una cosa amb l'altra, sinó que tenia que ser una cosa més aviat cultural i en què les entitats poguessin fer la demostració de les seves activitats. Això va anar decaient o no van saber entendre o potser no hi ha prou material. Evidentment, tal com va anar passant, que va anar desapareixent les coses, feia falta que hi hagués algú, no forçosament tenien que ser naltros, naltros sí perquè ens toca la part del nom, però també perquè som un tipus de gent que ens agrada moure, ens agrada organitzar coses, ens agrada que funcionin les coses a la vila. Quan un està convençut d'una activitat i la treballa i la defensa, és quan les coses surten bé, diguéssim, no? I en això l'agrupació de Raimons ens són un exemple claríssim, no? I perden moltes hores treballant-hi, no amb això, amb tot el que fan, diguéssim, i tot el que en treuen és un benefici, un regal per Vilafranca i la comarca. No? I això és molt d'agrair, bueno, he fet amb la roda de premsa d'avui, agrair-los la seva disponibilitat a treballar per Vilafranca i la comarca. Els assistents en tots els actes que hem fet estan plens, amb la qual cosa, si estan plens, a més, són unes dates que presta estar a casa, si fa fred i això, doncs presta no sortir, no? En canvi, durant tots els dies de festes, doncs tot qualsevol acte, ja sigui els concerts que fem del Raimons, el ball, concerts secrets, la cata, el sopar de l'euro, sempre han estat plens, amb la qual cosa això motiva, doncs, i tens moltes més ganes de tornar-ho a fer. El bo que és ser de l'agrupació és que estem darrere també en els dies dels actes. Aquest any ben bé no s'ha pogut fer tant, però allò estàs a les barres, estàs organitzant i això et fa viure la festa bastant de dins i és molt gratificant. Personalment estic molt content de com han anat les festes, estic molt content de com els Raimons estem portant tot aquest projecte. Hi ha hagut anys complicats, aquest també ho serà, però hi ha hagut anys complicats de molta feina i de moltes reunions i ho hem sabut tirar endavant. I algunes vegades amb les reunions els dic que no sabem tots plegats la sort que tenim d'estar junts i fer unes activitats com aquestes. Ens considerem un grup d'amics i suposo que això també fa molt a que les coses surtin millor. No? Estic molt content de com està anant tot plegat i el compromís que tots els Raimons tenim amb aquestes festes.